Pilota que torna a jugar al Barça, se l'endú Leo Messi, ja és dins l'àrea, retalla, quina gran acció, Messi! Però què estem veient? Què estem veient? Quin espectacle! Quin jugador! Quin gol! Quina fantasia! Mare meva, no me'n sé a venir! Quin golaç de Messi! Quin golaç de Messi! I el Camp Nou que es rendeix a l'argentí! Quina finta ha fet, però la finta aquesta ha driblat només a dos jugadors amb aquesta sola finta, Increïble, ja la paret que es fan aquí al córner, pràcticament pegats, agafats al banderí de córner, ja fan la paret aquí amb Pedro, i fixa't aquesta finta, aquesta! Els dos es queden clavats i després esperant el porter, suposo que la tirés al pal llarg, la juga al pal curt, però la finta aquesta és meravellosa. Godín i Mario Suárez es queden mirant. Sisè gol que marca en el campionat de Lliga Leo Messi amb aquest detall extraordinari. Atenció perquè les dades del 10 del Barça contra l'Atlètic de Madrid són espaterrants. És l'11è partit de Lliga que disputa i ja li ha marcat 12 gols. Ha estat un gol realment de traca i mocador, espectacular, però d'aquells de dir, però com pot ser tan bo aquest nano? I a més, clar, venia per Valdés, la controla Leo Messi, aguanta Messi, arrenca Messi, supera Gavi, continua encara Messi, ai, Messi encara, cau a terra, falta! Ha caigut a terra Leo Messi, i la pilota intenta superar el seu rival, la pilota però cau a peus de Leo Messi, intenta retallar davant de Perea, continua Messi, sempre! Ha tornat a marcar Messi. Messi sempre es llueix. I aquesta és la bona. Torna a marcar l'argentí al quart del Barça. I no és que no l'hagi buscat, perquè jo diria que és la quarta o quinta diagonal que fa i que al final esta semblava que també es quedava sense espai i que la posició dels defensors podrien impedir-li el gol, però ha posat més ràpidament el peu, ha creuat la pilota i nou gol de Messi. Sisè gol que marca en aquest campionat de Lliga. La temporada passada el Barça. Partit cap a Messi. Messi combina amb Thiago. Tot el camp per endavant. Thiago per Messi. Arrenca Messi. Continua encara Messi. Combina amb Villa per Messi. És a l'interior. Controla Messi. Creua Messi. Gol! El tercer de Messi. El hat-trick de Messi. El cinquè del Barça. La celebració ja més moderada, més tranquil·la. Això sí, la cara de felicitat que ningú li pot treure. Marca el cinquè gol al Barça. Villa li fa la paret perfecta, deixa que bote i a trencar. Sí, certament la fam que té aquest jugador és increïble. La fam cara al gol, la fam cara tot, no? Us ho he dit quan ha fet el seu segon gol. De moment n'ha marcat 2. L'any passat n'havia fet 3 a l'Atlètic de Madrid. Ara també els hi ha fet 3 a l'Atlètic de Madrid. Segon hat-trick.